Hola, anem a veure el problema de caiguda lliure que tenim en la pàgina 139 del llibre, que és l'exercici 17, que és un exercici de caiguda lliure. L'exercici del següent. Diu, des d'un globus que s'eleva a una velocitat constant de 3 metres per segon a la menys 1, deixem caure un sac de sorra de 100 metres d'alçada. Determina el temps que el sac triga a arribar a terra. El primer que hem de fer és el nostre esquema. Val? El que hem de preparar és el nostre esquema. Aleshores, el globus, segons el problema, està per aquí i va pujant, va pujant, va pujant, va pujant, va pujant i puja cap a dalt a una velocitat de 3 metres per segon. La segona a la menys 1 vol dir 3 metres per segon. Quan arriba a una altura de 100 metres, quan arribem a una altura de 100 metres, deixem caure un sac des del globus i aquest sac comença a caure cap a terra. Quina és l'acceleració amb la que cau? Doncs l'acceleració de la gravetat. A més, és una acceleració negativa. Per què? Perquè va cap al centre de la Terra. Doncs el nostre problema és un problema de caiguda lliure, però alerta perquè el que té és una velocitat positiva de 3 metres per segon. Doncs bé, el nostre problema hauríem de plantejar-lo d'esta manera. Este és el nostre sistema, i dins del nostre sistema tenim el nostre sac a 100 metres d'altura i ha de caure fins a 0. Per tant, la nostra posició inicial, 100 metres. I on ha de caure? A 0. Correcte? Doncs bé, anem a veure quines són les nostres dades per al problema. Atenent al que hem vist en el dibuix, tindrem que la velocitat inicial és de 3 metres per segon a la menys 1. És aquesta velocitat que tenim, i a més positiva perquè puja. Que l'acceleració és igual a l'acceleració de la gravetat i és igual a 9,8 metres per segon quadrat, però a més caiguem cap a baix, cap al centre de la Terra, per tant negativa. Que la nostra posició inicial del nostre moviment, este d'aquí, són 100 metres. I que la nostra posició final, on hem d'arribar, aquí, és a dir, este sac ha d'arribar aquí, serà 0. Bé, amb això el que hem de plantejar és l'equació del moviment rectilini uniformement accelerat, perquè és un moviment que porta acceleració. Val? Per tant, la posició serà igual a la posició inicial més velocitat inicial per temps més un mig de l'acceleració per temps al quadrat, que és l'equació del moviment rectilini uniformement accelerat. Anem a substituir pels nostres valors. Posició final. On ha d'arribar el sac? Doncs ha de passar d'aquí a aquí. Per tant, la posició final, esta serà 0 metres. Posició inicial. Posició inicial, la que tenim aquí. Doncs la posició inicial és de la que parteix el sac. I estem parlant de que estem a dalt, que estem a 100 metres d'altura. Velocitat inicial. Per temps. Doncs la velocitat inicial és positiva, 3 metres per segon. 3 per t. I acceleració, un mig de l'acceleració per t quadrat. L'acceleració és negativa, per això és el negatiu que tenim ahí, i el mig, un mig de 9,8 és igual a 4,9. Doncs aquesta és la nostra equació de la velocitat. Què hem de fer aquí? El que hem de fer ara és calcular quan val t quadrat. Fixeu-se que és una equació quadrada igualada a 0. Doncs aquí tenim el terme A, el terme B i el terme C. Recordeu, bé, aquesta equació és del tipus ax quadrat
més b per x més c igual a 0. Qui és A? Això és A. Menys 4,9. Qui és B? B és això. I qui és C? C és això. I haurem de calcular d'esta manera. B, B no, perdó. X és igual a menys B més menys arrel quadrat de A quadrat menys 4 a la C partit per 2. Atenent a això, el resultat de la nostra equació serà este. Això ho sé, Menys b és el 3, està aquí, menys b, más menos al rel quadrat de b quadrat menys 4ac partit per 2. Perdoneu perquè en la diapositiva anterior crec que he posat... Sí, ho he fet bé. No, esto és b, b quadrat. És b quadrat menys 4ac partit per 2. I el nostre resultat és que el temps que tarda en arribar a terra és de 4,83 segons.